¿Qué passa, catalans, xavales i xavales? El dia d'avui, el meu nebot m'ha demanat que faci un arròs. Aquest arròs, ja li he posat el títol és l'arròs del meu nebot. I per què? Ai, quina tos que tinc. Mare meva, ai, no sé si ens sortirem d'aquesta. A veure, lo que íbamos, chavales i xavales. Aquest arròs porta una feinada d'allò. Per tant, de tant en tant, amb el meu nebot li faig aquest arròs. Perquè el xaval s'ho mereix, s'ho curra. El xaval treballa, estudia i és un xaval de profit. Sap 20 idiomes o 30, no sé quants idiomes sap, i el xaval s'ho mereix. Per tant, avui un arròs, l'arròs del meu nebot. Què és un arròs a la paella? Una paella. Cada un fa la seva manera, Jo us ensenyaré la manera que faig jo. Ja sabem que cadascú té les seves maneres de fer l'arròs. Ara sí, xavales i xavales, ja que fem un arròs, no comprem un arròs de 1 euro, 1 euro i mig, al quilo, comprem un arròs del Delta de l'Ebre, un arròs de Pals, un arròs de qualité, perquè, a ver, nosotros nos lo merecemos, chavales y chavalas, nos lo merecemos. Per tant, ja que posem les coses bones, doncs l'arròs també ha de ser bo, si no, a ver, aquí hay algo que baila, hay algo que baila. Bueno, chavales y chavalas, a ver, el que sempre dic habitualment, i ningú m'escolta, perquè aquí ningú em fot cas. Mira que ja tinc una edat i dicen que la gente grande tiene mucha sabiduría. No sé, yo me parece que no tengo mucha porque nadie me hace caso. A ver, suscribiros al canal. Me cago en la mar que us va. Suscribiros al canal, home. Ja està bé, home, ja està bé. Hosti, encara m'agafarà un atac de cor, un atac de feridura. Encara m'haig d'enfadar. Bueno, vinga, xavales, disfruteu de l'arròs, que us vagi de profit i adentro vídeo. L'Angelina no hi és avui, ha anat al mercat a comprar, no sé què ha anat a comprar, però no hi és. Vinga, adentro vídeo, xavales. A veure, per començar, aquí, una mica d'oli, uns allets, ok? Aquí que es facin una mica enrossits aquests allets, una pastanegueta, vale? Ja veureu per què serveix això. Això que s'enrossegi una miqueta, ja veureu per què serveix. Això és la base de tot. Tot seguit i a continuació, hi posaré aquí, ja ho veieu, un pot de tomàquet triturado natural, una miqueta d'aigua, remeno i aprofito el resto que queden a dintre, una mica de sal, ara remeno i a foco lento, al foco més lento que tinguem, ok? Deixo que això es vagi reduint. Això quedarà una melmelada que ens farà els plats divinos de la muerte, tapadet i a dormir, que diuen. Mireu, ha passat aquí més de mitja hora. Veieu com ha quedat. Una bona melmelada, que això amb una culleradeta o dos ens enriqueix qualsevol plat. Això serà part d'aquest arròs que farà pel meu nebot. Ai, el meu nebot. Bé, aquello lo reservo, queda reservado, i ara a part, a un altre sartén, li poso aquí ja dues cebetes tallades en juliana o en juliana, remeno ben remenat perquè l'oli s'esparceixi per totes les cebes i d'aquesta manera a foco lento, també a foco lento, que això es vagi puxandito.
Mentrestant, catalans i catalanes, vaig a tallar un pebrot verd italiano d'aquests primets, ¿vale? Tallaré de trossets y venga, aquí, junto con la cebolla, que vayan bailando el cha-cha-cha, bailando el cha-cha-cha, per aquí, per allà. Quan això ho tingui ben reduït, que quasi ja no tingui líquid, que s'estigui a punt de cremar, d'incendiar, hi poso aquí una mica de vi blanc, ok? Perquè també es vagi evaporant, aquest vi blanc, remeno bé, que es vagi evaporant i al mateix temps, catalans i catalanes, que es vagi enrossint aquesta ceba, aquest pebrot, que es vagi enrossint i es vagi fent petitonet, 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 ben maco i ben saboroso, saboroso! Ja quan està ben maco i saboroso i hermoso, li posaré aquí el calamar talladet a trossets, ¿vale? Això les empieza a tener color, chavales. Remeno que remeno i que es vagi fent a foco lento. També hi posaré aquí ara un tros de... Vinga, pescaito, pescaito. Això és un tros de lluç, de llum de lluç a trossets, que això nos li va dar aquí un sabor immenso. Una miqueta de sal, remeno i vinga, a foco lento, que siga el foco lento. Passat aquí ja uns minutets, que el calamar està ben cuitet, la merlussa, el lluç també, ara hi poso el secreto, aquell tomàquet que he fet abans, us recordeu, al principi, 2 culleradetes, què us sembla, 2 culleradetes, això és un tomate concentrado fantástico, que li da un sabor inmenso. És que domino els idiomes fantàsticament. Poso aquí una miqueta d'aigua, que això es vagi fent xup-xup. Aquí tindrem una base per aquest arròs fantàstic, nanos. Xavales i xavales. Em sembla que em repeteixo massa amb això dels xavales i xavales. Aquí també li posaré una culleradeta de pimentón dulce, que nos dé calor no, que nos dé color. Vinga, vinga, remeno a foc lent i vinga, que això vagi fent xup-xup. Importantíssim el xup-xup. Mentrestant, una altra paella, hi poso aquí uns ajitos. Això és un altre tip que m'agrada fer, oli d'oliva, ajitos talladets a trossets, no massa petits ni massa grans, ok? I una vegada que tinguem aquests allets talladets, tanmateix hi posarem, quan estiguin dauradets, hi posarem aquí unes gambes pelades. El meu nebot és molt senyorito, no vol pelar les gambes al tio i jo ja li poso pelades. Així no té feina el xaval. Ara deixarem que aquestes gambetes agafin color també. Es colin una miqueta i agafin, sense passar-se, i agafin color, una miqueta de sal. Super important. També hi posarem una mica de pebre, que agrada que piqui això una miqueta. Sempre li dona un bon gustet. I ara anem marejant la perdiu perquè això es vagi fent volta i volta. Ja veuràs quin sabor que agafarà aquest oli, aquests allets. Aquí, amb aquestes gambes, també hi posarem una mica de pajaril seco, Pajaril, el perejil, l'all, el julivert, l'all no, el julivert. Julivert, però seco, seco. Remenem bé i que acabi això de fer-se i després lo retiraremos. Una vegada ho tingui fet, els tingui ja aquestes gambetes fetes, les reservo, les reservo, i això que em queda ja veureu.
mano de santo, simplement, amb una forquilla, com aquest tallet està talladet petit i ja està ben cuitet, coita que s'aixafa ben fàcil, i això ho posarem més endavant a l'arròs. Això és un tip, això li dà un gustito, un saborcito diferencial. Vinga, va, a part agafarem una mica d'arròs d'aquest bo del Delta de l'Ebre, com són per 2 persones, 100 grams per cada un, potser una mica massa, però bueno, ja està bé. I ara és qüestió d'anar mirant, d'anar posant, a veure com queda aquest arròs amb tot el sofregit aquest que he fet. És qüestió d'anar posant que quedi ben amorosit, ¿vale? Ni poco ni mucho, que quedi ben acompanyat aquest arròs. I una vegada ja ho tinc ben acompanyadet, ¿vale? Veieu que està aquí la proporció és correcta. Ara li poso aigua, ok? Aigua, una mica de sal. L'aigua seria exactament, són 2 vegades i mitja del pes de l'arròs amb aigua. Ok, xavales? Ara és qüestió de que això vagi a foco forto, durant uns minutets i després a foco lento, ok? I poso aigua perquè, a veure, tots els altres components ja ens donen sabor, perquè ara ja haig de posar un caldo aquí que em transformi tot el sabor que he creat amb el sofregit. És incomprensible, jo ho veig incomprensible, com diria el Núñez, Vinga, va, remeno bé, i que el foco haga su función, que el foc faci la seva funció. Provo a veure com està de sal, por si un caso se tiene que reservar, ok? I si li poso més, i si no li poso més. Vale? Han passat 10 minuts, no ho heu vist, però jo sí que ho he vist, han passat 10 minuts i ara li poso la picada aquella que tenia, l'ajo que había machacado. Ok, esto le va a dar un sabor especial, como la canción, ok? La poso i vinga, que s'acabi de coure això, xavales. També s'està terminando. La traca final. Vamos a poner aquí las gambetes que tenia reservades, ok? I això quedarà fantàstico. 2 minutets més, unes almajetes i vinga, que reposi. Què, xavales i xavales? No sabeu on sóc, Estic aquí ben amagadet, a un poble ben amagadet. Què tal, com ha anat aquest arròs? Us ha agradat? Us ha fet el pes? No us ha fet el pes? A veure, últimament la gent està carregada de romanços i els agrada ben sec. A mi m'agrada que quedi una mica sucós, perquè el caldito es bueno, el caldito con el arroz es muy bueno, Por lo tanto, a mí me gusta más así. Ahora ya sabes tú que para gustos, colores. Vinga, xavales i xavales, me n'alegro, Me n'alegro que us hagi agradat, que me dongueu like, me n'alegro que us subscriviu. Estic supercontent, nano, estic supercontent. Vinga, una abraçada i visca Catalunya lliure! Bueno, visca Catalunya, lliure o no lliure, ja ens ho trobarem. Visca Catalunya!